Ara són les 10 i 15 minuts del matí, escolteu això. No ha de ser fàcil, tinc aquesta teoria, engorilar el personal, tot cantant cançons tan amargues sobre la vida i les relacions personals com les que sovint ens ha cantat, ens ha explicat en Guille a les seves cançons a la Caixa Azul. Per exemple, Dame un segundo, tiene que haber algún lugar, són lletres que ha caçat així al vol, Has olvidado que las flores no van a florecer, Dudas de si merece el esfuerzo, Dudas de que podamos hacerlo, o això de Nadie nunca pudo volar, nunca, com era? Nunca nadie pudo escapar de aquí. Però, gir de guió de la cosa, en Guille hi ha un moment que diu saltaré al vacío total i voy a sobrevivir. En el fons, hi ha una escletxa de llum al fons de les cançons d'en Guille Milky Way que m'encanta perquè sembla, o sigui, manté el cabron, perdona, la tensió fins al final i dius, hòstia, hi ha una mica de llum, Guille, no? Sembla com una fórmula, si he explicat així, però és ben bé com m'he adonat al llarg dels anys que visc i que jo crec que viu molta gent, perquè fins i tot aquells que s'autoidentifiquen com a molt pessimistes, no? I com a... En el fons, quan comences a conèixer persones així, te n'adones que hi ha aquesta escletxa en gairebé tothom, perquè, de fet, si no, com t'ho fas? Tires endavant, no? Efectivament, I aquells moments que no la veus, doncs és el moment que acostumo a fer aquella cançó, i en el procés, doncs, de cop, no, aquella escletxa apareix. S'ha fet tota la vida, o sigui, penso que no. Deia allò de la fórmula, però penso que és una manera natural del ser humà d'expressar-se, que és allò gairebé folclòric de qui canta els seus mals espanta, i vaja, sí, vull dir que 100%. Cantar les penes i cridar les penes és una cosa coneguda. En fi, encara que a vegades sigui difícil aixecar el vol, ara faré allò tant de periodista musical d'agafar lletres teves com per fer una entradeta, vale? Vaig escriure'm ahir, tot flipant-me. Encara que sigui tan difícil aixecar el vol, el nostre convidat d'avui ho fa sovint. I aquest dissabte, dia 9, deixem que aquells a qui se'ls ha covat l'arròs que ens jutgin sense parar i muntem-nos una festa universal. Aquestes coses inconexes de l'amor, aquesta festa universal, aquest Guille Milky Way una mica descol·locat en aquell moment, perquè recordeu que eren temps d'indie, recordeu que eren temps de gent molt torturada, recordeu que eren temps de gent que avui dia em consta que encara no han ballat mai. I clar, sí. Aquesta gent venien a jutjar des d'una mena de talaia raríssima a un tio que feia música per ballar. Sí, total. Va haver-hi una entrevista a la Fundació Toni Manero, recordo llegir-la així de manera fugaç, que una resposta era exactament aquesta. I dic, és això del que estàs parlant ara. Deien, bueno, vosaltres, tal, no sé què. I diu, bé, és que totes les crítiques que he llegit del nostre últim concert, sí. Diu, les ha fet gent que estava asseguda o recolzada a la barra. No. Diu, i l'única cosa que fem és fer ballar, no? Va dir, vull dir que si realment això no està passant, doncs evidentment és una, bueno, és una crònica des d'un altre lloc, que no sé quin és, però des d'un altre. Shoutouts a Lalo López, eh? No, però sí, home, i tant. Però és cert que sí, que en aquell moment és una cançó molt producte del seu temps, diguem-ne, d'on ens trobàvem i de vegades com ens sentíem en aquell moment, i de ser una mica incompresos i d'aquesta necessitat una mica de justificar-se, que ja no la tenim, perquè... Ara ja, jo trobo que ja ho tenim una mica superat. I tant, i tot ha canviat cap a bé, vull dir, no?, tant que es diu... És veritat que ha canviat cap a bé, perquè ara ningú té problemes amb dir que li agrada això, li agrada l'altre. No. Què ha passat? Les noves generacions són les millors, són com millors, sempre. Sempre millorem l'espècie. Estic absolutament d'acord i vaja, vull dir que és clara, és clar, vull dir que jo m'hi sento molt més còmode ara, però sí que és cert que se'ns ha quedat com una mena de, per nosaltres a nivell intern, com un himne i una reivindicació de coses i de retornar, bueno, no sé, i d'aquesta cosa que sembla que no es pugui dir, perquè, no, l'amor, és que jo crec en l'amor, que és el més important. Doncs sí, jo crec en l'amor i crec que és el més important. És que jo quan dic això de les generacions ho dic perquè, mira, tu en formes part, Bet, aquest desacomplexament de la generació de Z, sobretot, no? Millennials també una mica. No tant, però a Z sí. Són els que, sempre poso l'exemple, als anys 90, que tu i jo hem viscut en plena efervescència de joventut, un que escoltava Blur o Nirvana no podia dir que escoltava les Spice Girls. No podia dir, no estava ben vist en aquells cercles. I això ara es fa, i es fa amb una alegria màxima. I et diré que era encara pitjor, perquè qui sí que ho feia, perquè jo recordo haver anat a veure les Spice Girls dos o tres cops, sí. I sí que t'hi trobava gent que també hi anava des d'una posició com...
Sí, yeah. O snob, fins i tot. Sí. Era encara pitjor, no? Com per no, tenir una posició davant d'allò... No, però no, però dient, a mi m'agrada, però perquè... No, com una mena de, també de posició davant del món snob, o no sé com dir-ho, moderna, o no sé com, diu, bueno, a mi m'agrada... Però t'agrada o no t'agrada? Bueno, sí, és que això es depèn... No, no, els estan perdonant la vida, sí, no?, a les Spice Girls. Bueno, una mica, i aquesta cosa... No sé, és a dir, hòstia, és que és... Vull dir, l'art, per petit que sigui com aquest, és que eminentment és emocional. Vull dir, és una cosa que tu saps, t'agrada o no t'agrada, no? I t'hi entregues o no, i no passa res, i tot és vàlid i endavant. Però si això no hi és que no ens queda res. Tens la cançó... La cançó? La tens? Necessites descansar. Veus que la Bet l'està cantant, aquesta cançó. Aquesta revolució sexual, això data de l'any 2007, forma part del disc homònim, era? Era segon, sí, tercer, sí, disc? Sí, sí, sí. Tercer disc, jo crec. Tercer disc. Tercer disc. Sí. I engegava amb aquest... De fet, el disc engegava amb un homenatge, atenció al que ve, a Imma Sumac. Sí, és veritat. Cuidado aquí, primera cançó, sí, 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 parlava, sí, sí, d'Imma Sumac. Sí. El disc la nueva de... Imma Sumac. Seré la nueva Imma Sumac. És el disc de Esta noche solo cantan para mí, la meva cançó favorita d'aquell disc. Olé. Perquè saps que tinc una teoria d'aquella cançó, Guille, que és... Jo he associat sempre al cantante del Héctor Lavoe, aquella cançó. Home, és que... Perquè és com el la revers. La voz, que li deien, sí, és el revers del cantante, tio. Sí, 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 una mica. És cert, és cert. Mira, no ho havia pensat mai. Doncs jo soc molt fan, també. Sí, i és una mica de... És una entrega, diguem-ne, gairebé litúrgica a les nostres cantants preferides en aquell moment, però a la música. I allò de que té la música que et salva... hosti, que allò és que té un valor enorme. Increïble, vull dir, increïble. A mi des de molt petit em passava, i sí. Ara els directes ho anem actualitzant, perquè... Clar, les cantants preferides... Bueno, ens van canviant, no?, també amb el temps, i vull dir que algunes es queden i algunes varien. Ja. Escolta, 25 anys ha passat ràpid o no? Sí, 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 molt sí, ràpid. Eh? Sí, jo no tinc pas, sí, gens, la sensació que porto 25 anys amb això. També t'he de dir que, com que fa 8 anys que vaig canviar molt la cosa per funcionar com un grup en directe, no?, un grup format i ben establert, sí, quan toquem en directe tinc la sensació que no fa gaire que estem tocant en directe, que fa 5 anys o 6, que és el que estem tocant en directe. Escolta, anant a aquesta cançó concreta, La revolució sexual, que convindrem que és el teu més gran hit, sí, i que és un, sí, hit, sí, molt transversal pel que fa a generacions. Cuidado aquí, que l'última vegada que van punxar els experts a l'Helio Gabal, una abraçada, vaig posar aquesta cançó entre l'Abad Gyal, Bad Bunny, hòstia, qui fos. Doncs mira. Vaig posar això i la gent va embogir. Bueno, hòstia, doncè... Sí, sí. I gent molt jove, la que hi ha ara mateix. Pròxim, potser, mira, no? T'explico una anècdota molt, molt ràpida, que sé que aneu així com aneu, però... Mira, ara s'ha acabat l'entrevista. Bueno, doncs, us ha agradat o no, l'anècdota? No, tira, tira. No, doncs, un cop estan tocant a l'Arenal, que és, vale, aquest festival enorme que es fa... que es fa, jo diria que a Benicàssim o a Benidorm, o no sé, no, Benicàssim, ben, diria que és. No, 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 és a Benicàssim, és a Benicàssim. És a Benicàssim, sí. Moltíssima gent. És els festivals més bèsties que hi ha a l'estat espanyol i una mitjana d'edat de 18 anys. I tocàvem, sí, allà i vam dir, tenim un marrón. Vull dir, és així, no? I a més tocàvem després de, no sé, el Tangana i bueno, abans de Beret o no igual sé què, que Blura, una cosa. Igual que Blura, que l'has tomborit l'última vegada. Doncs mira, una cosa, gràcies per la comparació. Està bé, està bé. Doncs, i bueno, fiestón. Vull dir que també ja prova que el problema generacional, en qualsevol cas, el teníem nosaltres, yeah, no al revés, no? Yeah, no a l'inrevés. Yeah. I llavors un any meu em diu, hòstia, heu acabat de tocar, heu acabat amb La revolució sexual, i boníssim, diu, unes noies davant, ballant tot el concert, superemocionant, és que és, i han acabat heavy, cantant com a boges, i acaba la cançó i diu, buah, i encima han acabat amb La revolució, i l'han hecho mejor que la original. Com si no fos nostre. I vaig dir, home, aquí ja tenim tot, ja s'ha acabat. Sou Nino Bravo, tio. Home, és extraordinari. Sou ells. Sí, sí, sí. I és la... Bueno, les cançons que van soles és, vaja, és del que està feta la música, la història de la música. Efectivament. Jo recordo sonant a Merlí aquesta cançó, també, en el seu punt àlgid. Sí, sí, sí. A més, molta estona. Que era una cosa que ara poder ja s'ha fet més en algunes sèries, però en aquell moment no feia ningú, que es fotre allà 2 minuts de cançó. Exacte,
no? Sí, pràcticament un videoclip. Sí, sí, totalment, totalment. Escolta, hem anat tancant, però tinc 23 preguntes encara, eh? Primer de tot vull començar a reflexionar sobre el moment, el que passa ara, perquè tu es relacionem amb Family, no sé, grups, clar. Family, el Serge Gainsbourg, el disco enfarlopat d'Estudio 54, l'Italo Disco, també, sí, el Northern Soul, sí, sí, també. Nino Bravo, que ho he dit fa un moment, etc. No? Gainsbourg, segurament, està per allà, sí. Tal. Però i ara, d'ara, què t'inspira tu? Segueixes igual de connectat? Mega connectat i excitat, diguem-ne. I em revelo molt cada cop que sents aquell comentari de la música, ara, no sé què, tot allò. Dius, no, és extraordinari. A més que hi ha de tot, com sempre ha passat. Vull dir que sembla que si has de fer una anàlisi del moment actual musical, sembla que només hagis de parlar de música urbana o una cosa similar, no? I és una mentida. Sí, sempre ha estat una mentida, això. Sí. Una altra cosa és que d'aquí uns anys direm aquesta època es pot relatar de manera ràpida i sintètica com la influència que va tenir tots els elements de la música urbana, no sé què, tal qual. Igual que els 90 eren grunge. Efectivament, però els 90 no eren grunge, només. Yeah. Dir, hi havia milions de coses. Ja ho farem, això, però ja ho farem, a dia d'avui hi ha mil coses. I una cosa que em fa reconnectar molt amb la música que es fa avui dia és que torna a passar allò de que fins i tot en la música pop, perquè poder en el hip-hop ja havia estat més habitual, la música torna a sortir d'una habitació, pràcticament, d'una manera molt amateur, entre cometes, de fer les coses, i es passa al gran estudi o al gran disc o al gran públic en res. Sí. I això jo m'identifico, jo té a veure, jo continuo treballant d'aquesta manera, no? I ja, que no sé si rockadors, però que als 90 vull dir... amb un disc, vull dir, allò era una mena de... Clar, no tenies els mitjans. Efectivament, ja, bueno, ho feies com podies amb aquella... I és com treballa, vull dir, allò d'anar amb l'ordinador a l'estudi és una cosa que en aquell moment... Per què fas, no, amb això? Fas, i avui dia, fas, vull dir, no, és impensable que cap disc, o sigui, Charlie XCX, vull dir, va a l'estudi amb l'ordinador. Sí, el connecta i canvia tres coses, no? A banda que Charlie XCX fa discos durant pandèmia, en va fer un, connectada amb els seus fans, que aquesta és una altra cosa. No sé si heu vist el documental, el teniu a Filmin. No l'he vist, està increïble. Però... És ella... Ja saps allò, aquella llista? Està ella parlant dia a dia amb els fans i dient, escolta, què creieu d'aquest vers que he fet? I els fans participant. Hòstia, això és complex, eh? I flipant-s'ho. Fa una por, això. Ja, fa por, però què, la connexió amb els fans tan directa que no és la que teníeu abans? No, fantàstic. Ha millorat, bueno, o... És que, a veure, és que també estem parlant, jo és que sóc una persona... Jo sóc un senyor de casa meva, vull dir, això era així i no... Mai he tingut aquesta percepció d'algú que té fans, diguem-ne, no sé com dir-ho. Vés posant com un fan, Joan, per allà. No, bé, vull dir, jo crec que està bé. Un cop em deia l'Alas, que em diu... Diu, sí, és fantàstic, no sé què, tots hem de dir això. Diu, però a mi, jo què, claro, pues vengo de donde vengo, jo sí, tal... A mi me jode un poco. Això, aquesta connexió tan propera, diu... És molt famosa l'Alaska, també. Clar, perquè diu, trenca una mica amb aquesta cosa... com de màgica, no? D'aquesta distància quan insuperable. Quan veus els Reis Mags de prop. No, total. Sí, molt bé. Yeah. I sí, també en part té raó, perquè també, no, com som tots, que la història de la música, jo què sé, digue'm alguna cantant que t'agradi molt de tota la història. De tota la història, la Beyoncé. Clar. Llavors, o més enllà. I un dia passes una setmana en una casa de colònies... És això, dius, bueno... És desmitificar la Beyoncé. Sí, sí, total. Jo ja la tinc fet, ja la tinc desmitificada. Bueno, avui dia és fàcil, eh? Una mica avantatgista, ara. Sí, m'he quedat més amb el Jay-Z que amb la Beyoncé per primera vegada de la vida, eh? Però bueno. Escolta, estem sentint com un fan. A m'instant a acabar l'entrevista, jo amb el Guillem passaria la vida parlant, però vaja, és el que hi ha. Això sí, com un fan. Escolteu aquesta cançó. Orgànic, pur. Aquí no hi ha electrònica. Malgrat aquesta cosa bubblegum, aquesta cosa així xicletosa i pop i propera als Archies i a tot això, segueix, i és ara, amb molta electrònica, i era abans en aquests primers discos. Sí. Com t'hi sents ara amb el Guille aquest de fa 25 anys? Era una incògnita quan vam decidir tornar a cantar aquestes cançons i sento superidentificat igual. Vull dir que prova que no he canviat massa. Jo sempre he estat... molt nen, també, amb això. I, no sé, procurar mantenir aquest esperit una mica ingenu, no sé com dir-ho,
I crec que he estat exitós amb això. Clar, que xulo. Sí, i canto aquestes cançons i dic... S'assembla bastant. S'assembla bastant, sí. Com soc. Avui dia, evidentment, les circumstàncies canvien, ets un senyor, i la vida es fa complicada, perquè ho és de complicada. Hi ha una descendència, també. Total, i... Bueno, però la manera d'enfocar els problemes és bastant similar, a llavors. I, de fet, et diria que si vas a les coses bàsiques, si una persona de 67 anys s'enamora, aquell moment d'enamorament no és substancialment molt, molt, molt diferent a l'enamorament primerenc. Estimo aquesta persona molt fort per això que acaba de dir. S'expressa molt bé, entro molt en la sensació. El Guille? Bueno, depèn del dia, també t'ho dic, però bueno. Escolta'm una cosa, vas acabar amb aquesta com un fan a Madrid, a Barcelona, que no ho hem dit gaire, demà passat hi ha concert, tot i que està tot venut. Sí. Bueno, passa res. Els que puguin anar-hi, els que hi vagin, i els que encara cacin d'una entrada última, què veuran exactament dalt de l'escenari? A Madrid sé que va venir la Soleá Morente. Sí. A Barcelona... no sé si ella... treballant amb ella, no? Com ho deia. O algú vindrà, algú vindrà. No, sí, sí, estem... Jo no sóc massa, i suposo que ja ho deus imaginar, molt d'aquest rotllo de... Featurings collabs, no. Contínuament, com una mena gairebé de sinergia estructural del music business. No estic a favor i estic, diríem-ne, que posicionat militant una mica en contra... A no ser que sorgeixi d'una col·laboració natural, com ha passat tota la vida. Però, bueno, a mi em faria il·lusió que vingués a Soleal, que penses que, bueno, té una mica de problema, però jo crec que, sí, no ho sé, ja veurem. Veurem. Aneu-hi demà passat al Sant Jordi Club. Sí, teniu entrada. Guille, t'estimem, gràcies, felicitats. No, jo us estimo a vosaltres. I amb el nou disco, d'aquí res, 8 mesos et vull aquí l'estudi. Efectivament. Que vagi molt bé.